Bueno, bon dia a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Comencem la roda de premsa aquesta del Clownia per cinquena vegada, que és una de les coses que més il·lusió del món ens fa. D'entrada, agrair-vos a tots que hagueu vingut i que dediqueu part del vostre temps i la vostra feina a donar suport a una història, a un invent, com és aquest festival que vam somiar fa 5 anys i que avui estem celebrant un aniversari que, si ens ho haguessin explicat quan començàvem, no ens ho haguéssim cregut, o sigui que molt feliços. Merci per sempre també ajudar-nos amb aquest tret de sortida a tota la premsa que veniu i que convertim el Clownia en un festival de país i en una data assenyalada per tota la gent que estima la música festiva i bueno, al final tot el que envolta el festival. Intentarem explicar-ho molt ràpid, encara que no és una cosa que sapiguem fer, però ho provarem. El Clownia, com ja sabeu, per contextualitzar-ho de nou, va néixer l'any 2012. Nosaltres amb Charango no som especialistes en el món dels festivals, ens hi vam posar perquè teníem ganes de muntar una celebració diferent, volíem acompanyar la presentació d'un disc que traiem llavors i vam pensar que la millor manera de fer-ho era vincular tot el que estàvem vivint amb el grup, vincular-ho a casa nostra, vincular-ho amb el territori i fer una gran celebració, una festa de la música i de tot el que envoltava doncs, les arts de carrer, com les hem entès sempre, i una mica les inquietuds del grup. I bueno, aquest invent es va traduir en aquest festival que ara és el Clownia, que el 2012 va ser un repte, que el 2013 ja va començar a ser una realitat i que avui estem celebrant un aniversari que suposa un cicle també, així ho entenem, i super, super feliços, de veritat que molt feliços d'això de tenir 5 anys ja de bagatge d'un festival que ens estimem moltíssim, que pensem que és especial per moltíssimes coses i que les intentarem explicar molt ràpid. D'entrada, recordar la nostra principal idea, que és que el cap de cartell del Clownia, malgrat avui us presentem els noms del cartell dels que estem profundament feliços, el cap de cartell per nosaltres segueix sent l'ambient, segueix sent aquesta celebració col·lectiva, un espai de convivència, segueix sent un entorn privilegiat, no? Que al principi era un repte que tots ho enteníem, no? Plantar un festival com el Clownia tan lluny de les grans ciutats podia ser un repte i és un valor total i jo crec que la gent és una de les coses que més valora, no? El fet de poder venir al Ripollès a passar 4 dies al voltant de la música, del circ, del pensament i de tantes altres coses en un entorn natural privilegiat. I dir que, bueno, que per aquest 5è aniversari se'ns han alineat una mica els astres i hem pogut fer un cartell que us ensenyarem, del que estem profundament feliços, orgullosos i que pensem que celebra molt bé els 5 anys en totes les direccions del que és aquest festival. Per nosaltres, Clownia, què és? És un festival intergeneracional, que és una mica el que ha anat marcant la gent. Nosaltres ho somiàvem així perquè veiem aquests festivals arreu del món que tenen gran part de la programació diurna, que no són excloents amb cap tipus de públic i volíem que fos integrador. És un festival interdisciplinar, la música, perquè és el que més coneixem nosaltres, és la protagonista. El circ també hi és present sempre perquè ha estat un mirall inspirador per absolutament tot, a nivell filosòfic i a nivell formal del que volíem ser nosaltres. I llavors és un festival internacional en totes les direccions, no? Bueno, és un cartell que jo crec que aquest any també es veu bastant reforçat amb noms de fora, que sempre hem intentat lluitar que la gent pugui venir al Clownia a descobrir propostes, evidentment amb l'ajuda de molts grups d'aquí que mouen gent i que acaben sent un pilar important per la programació artística del Clownia. Però bueno, aquest any jo crec que el cartell combina noms coneguts amb molts noms potser no tan coneguts per molta part del públic, però que és una cosa que sempre hem explicat que volíem militar i en aquests 5 anys jo crec que bueno, el cartell ho aconsegueix bastant i tant de bo la gent descobreixi propostes interessants pel públic d'aquí i també propostes que en altres països doncs, estan generant realitats i que també està bé que les coneguem i que tinguin una excusa, un punt on venir a Catalunya, que per molts el Clownia està sent una porta d'entrada. I res, remarcar que el festival té una mida concreta al voltant d'aquestes 4.500 entrades, de les que avui, abans de presentar el cartell, i això reforça la idea de que el cap de cartell és l'ambient, i ja en portem la meitat de venudes, o sigui que tot sembla,
tot sembla que anirà bé també aquest cinquè any. I bueno, les dates que són del 28 de juny fins a l'1 de juliol, per tant, aquest primer dijous de benvinguda que vam engegar fa uns anys el mantenim aquest primer dijous amb concerts oberts a tothom. Després, el divendres i el dissabte, que van ser els dos dies inicials amb els que va néixer el Clownia, que també tenen part de programació oberta a tothom i part de programació a dintre el recinte del festival, són el cor del festival. I també consolidem el diumenge, que va néixer l'any passat, que ens semblava que si el Clownia el que volia ser era una festa col·lectiva i que el que volia generar era un entorn familiar amb unes mides on la gent pugui venir, conèixer-se, i que al final l'experiència personal sigui tan o més important que l'experiència com a públic o artística. Doncs aquest diumenge, que estava al voltant d'una paella popular i solidària que l'any passat va recollir entre la paella i tot el que va donar el Clownia pràcticament 4.000 euros per Proactiva Open Arms, doncs aquesta paella, que és com la festa final de germanor del Clownia, hi torna a ser. I el diumenge, doncs, després de la paella, torna a haver-hi algunes actuacions també obertes a tothom. O sigui que en realitat el que ha anat creixent des del principi del Clownia és la programació oberta al públic que no té entrades, perquè bueno, passa molta més gent per Sant Joan de les Abadeses aquells dies que la que té les entrades del festival. I bueno, poca cosa més, que cada any intentem créixer una mica. L'any passat també una de les coses principals que es van consolidar i que ens va fer profundament feliços era aquest espai consciència, que volem que sigui una mica, doncs, el que posa sobre la taula tot el que fa que el Clownia existeixi, tots els valors dels que volem que el festival rodi al voltant, i també, bueno, una mica les inquietuds de des del món artístic, però també, bueno, que volem que sigui un festival social important. Doncs això, el cartell del Consciència aquest any tornarà a ser molt important com el de l'any passat, i és una de les coses que avui no avançarem i que avançarem més endavant, quan falti menys per l'arribada del Clownia. I res, recordar que això no ho podríem fer sense l'ajuda de moltíssima gent, de tota la comunitat de veïns que hi ha a Sant Joan de les Abadeses, que com nosaltres es va creure aquest festival i que ens ajuda a muntar-ho, que posa el temps i les mans com nosaltres a que això sigui una realitat, de la gent que ens ajuda com a festival, que avui aquí també tenim la gent de Ràdio Flashback, la gent d'Estrella, tota la gent que fa possible que el Clownia existeixi, que sigui el que és, i que aquests 5 anys, doncs, lluny de ser el somni que eren al principi, ja siguin una realitat. I li passarem la paraula a Ramon Roque, que és l'alcalde de Sant Joan de les Abadeses, que parlarà una mica en representació del que significa això pel territori. Bé, molt bon dia a tots i a totes. Primer de tot vull felicitar aquesta trajectòria ja de 5 anys del nostre festival, però també felicitar el grup Charango pel que signifiquen. Voldria remarcar que la seva trajectòria sempre ha anat acompanyada de la força i de la voluntat de la gent, d'aquells que fan possible, doncs, cantant les seves cançons, ballant-les, disfrutant-les, però també estan al seu costat en moments més delicats, en moments que ells han estat al costat de la societat, defensant, reivindicant drets, valors, ideologia també, no? Al costat d'una societat que hem viscut els últims anys, en què passa certs moments de crisi social i polítics, i ells sempre estan allà, ho van estar al costat dels refugiats, ho han estat aquests últims mesos amb tot el procés català, i per tant nosaltres com a santjoanins, jo com a alcalde, ens sentim orgullosos de tenir un grup de música proper de la comarca, del territori, del món rural, que és capaç de donar la cara, de posar-se al costat de situacions d'àmbit nacional i internacional, delicadíssimes, però que ells, amb la seva música, amb la seva alegria, amb el seu tarannà, amb la seva actitud, són capaços de posar, diguem, de relleu aquell fet, d'internacionalitzar-lo, de projectar-lo, i per tant d'alguna forma que no passi tan desapercebut com alguns voldrien. Per tant, Charango, a més, doncs, de vull presentar aquest festival i de fer moltíssimes coses i de cantar i de ballar i de etcètera, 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 fa moltes altres coses, no? I per això crec que és bo també, com avui que tinc aquesta oportunitat com a alcalde, d'expressar aquest orgull i de felicitar-los per tota la trajectòria musical, però també social, al costat de la gent, com és el que estan, saben fer i fan ells, no? També comentar-vos, ja sí, com a alcalde i entrant una mica en matèria del festival, després de 5 anys, evidentment, són moltes les alegries que ens ha donat Charango, que ens ha donat Clownia. Cada any he vingut remarcant l'oportunitat que ens dona el festival de poder tenir en el territori
uns grups d'importància d'àmbit nacional, uns grups importants, tenir l'oportunitat de gaudir de bona música en el territori. Aquells que ens coneixeu una miqueta sabeu que no és tan senzill fora de l'àmbit urbà de Barcelona, de l'àrea metropolitana, poder gaudir de bons espectacles, de bona música, d'esdeveniments d'una certa importància. Per tant, per Sant Joan, per la comarca del Ripollès, poder gaudir de Clownia un cop l'any, ojalà pugui ser més vegades l'any, però un cop l'any, la veritat és que és tot un orgull i intentem viure-ho amb intensitat i amb l'emoció que requereix. També destaco cada any l'oportunitat i la projecció que ens dona el festival. Evidentment, gràcies a Clownia, som capaços de sortir en alguns mitjans de comunicació, som capaços de fer-nos un lloc en el mapa i, per tant, gràcies al festival, la gent ens coneix cada any una mica més. La veritat és que és difícil de transmetre la satisfacció i les gràcies d'aquesta oportunitat que ens dona el festival i que nosaltres cada any veiem després del propi festival com durant l'estiu tenim moltes persones que parlen del poble, que visiten el poble perquè n'han sentit a parlar, perquè saben que s'hi fa el festival, etcètera, etcètera. Per tant, és una magnitud difícil de quantificar, difícil d'expressar o d'explicar, però la veritat doncs, existeix. Només comentar-vos que evidentment la simbiosi és total entre el poble, entre el festival, entre Clownia, entre Charango, no només de Sant Joan, sinó de la comarca del Ripollès. Jo crec fet molt destacable i que hi han contribuït, sens dubte, aquesta actitud de Charango, dels seus membres i de tota l'organització en general. Cal agrair, com no, i també ho ha fet l'Alguer, agrair a la gent del poble, a la gent de Sant Joan, que des del primer moment s'han bolcat, que participen no només gaudint dels espectacles i de la música, sinó participen en l'organització, amb la part darrere cortines, amb la part difícil de perquè tot funcioni bé. Per tant, és molt d'agrair a tota la gent del municipi tot allò que fan perquè això sigui un èxit. Evidentment, agrair a Charango, com no, que són els que evidentment ens donen aquesta gran oportunitat, agrair a Èxits que fan possible que l'organització sigui un èxit, a tots vosaltres que en feu la promoció i difusió necessària perquè també això també sigui un èxit, evidentment a la gent que compra l'entrada i venen amb aquella voluntat de passar uns magnífics dies entre nosaltres i de gaudir d'aquest festival, i a tots plegats. Per tant, res més, us deixo amb Charango, que suposo que el que voleu és saber la programació del festival, i benvinguts a Sant Joan si decidiu doncs, venir a disfrutar del festival. Moltes gràcies. Bé, ara, seguidament, arriba el moment que us ensenyem quin cartell hem preparat per aquest any, perquè aquest any és un any especial per nosaltres, ja que serà el cinquè, i ho volem celebrar d'una... Bueno, a lo grande, que diuen. Per nosaltres, aquest cartell, podríem dir que és el del que ens sentim més orgullosos, perquè hi hem posat tants grups com ens cabien per horari, o sigui, no hi ha més dies. Llavors, veureu que és més llarg que els altres anys i per nosaltres potser és un dels més impressionants. Però bueno, anem a lo que toca. El vídeo. Through the alleys I was chased, the ghosts of the buried past. And they were singing a song that I had heard before, and I would forget no more. So we say no to every word they shout since the wind has turned. We say no to every torch that they have burned. We say no for everyone out there who must be afraid. We say no before it is too late. Say no to every word they shout.
out there who must be afraid. We say no before it is too late. Bé, després d'aquest vídeo, que el podeu trobar al YouTube, que està obert a partir d'ara ja, i us explicarem una mica el perquè de tots aquests grups, per què ens fa tanta il·lusió que hi siguin, i bé, comencem amb el primer grup. Anireu veient, perquè ens pugueu seguir, anireu veient aquí a la pantalla el nom del grup. En primer lloc presentem un dels caps de cartell del grup, que és en Paranoia, que després de 20 anys de treure el seu primer disc, ara ho celebra Amparo Sánchez, tornant a muntar en Paranoia per celebrar aquests 20 anys, i els podrem veure a Catalunya, al Clàunia, aquest any. Després tenim aquest Empire, que és una de les grans apostes d'aquest any de grups, a més grup internacional. Per nosaltres ens fa una il·lusió molt gran perquè ells van col·laborar en el nostre últim disc i la veritat és que és una sort i un orgull poder ensenyar el que fan ells a tota la gent del Clàunia perquè és realment impressionant. I venen amb 19, em sembla, també. No? I venen amb 19, sí. Clar, és un valor afegit d'aquest festival és que intentem portar grups de fora i creiem que grups així és important portar-los, com també veureu que n'hi ha d'altres que no són tan coneguts que nosaltres també hem descobert i ens interessa. A part d'això també tenim els Catarres, que és un grup important d'aquest país, de Catalunya, que a més aquest any presenten disc, que ells són uns grans amics perquè compartim, gravem amb el David Rossell també, ells van col·laborar a tocar en la primera edició del Clàunia, per tant per nosaltres aquests gestos els valorem molt i ens fa molta il·lusió que siguin en aquesta celebració. El Xavi Sarrià, que després de molts anys amb Obrim Pas, ara torna amb un disc en solitari, i bueno, Obrim Pas és una banda amb la que hem crescut, amb la que hem après molt, i la veritat és que ens fa molta il·lusió que el Xavi pugui passar pel Clàunia, perquè és un d'aquelles persones que es mulla, que utilitza la música doncs, també per participar, que és com ens agrada fer-ho nosaltres. Després tenim Marina, que és una dona que va ser durant molts anys cantant d'Ojos de Brujo, que ara té el seu projecte propi, i el seu tercer disc, Afro Lailo, el presentarà al Clàunia. I ella ve acompanyada de grans músics, músics de gran qualitat, i és un dels valors afegits en aquest cartell. Els Doctor Prats, que ja els vam tenir fa uns anys al festival, i aquest any doncs, tornen per presentar 19, i la veritat és que és un dels millors directes del país, o sigui que molt contents de que torni a trepitjar el Clàunia. Després tenim Roba Estesa, que és un grup format íntegrament per dones. Elles estan molt implicades en els moviments feministes. Ara venen amb un nou disc aquest any que presentaran també el Clàunia. Elles són dones que defensen el moviment feminista, però com a dones que ja estan empoderades, que tenen alguna cosa a dir. Després tenim Auxili, que ells venen del País Valencià. Els vam tenir també el Clàunia tocant a la plaça Major i aquest any doncs, els tindrem a l'escenari gran. Presentaran 19 també. I és un grup doncs, que ve del País Valencià i cada any doncs, sempre intentem que hi hagi bastanta participació de diferent dels territoris en llengua catalana. Després tenim Bocajara, que per nosaltres també a nivell internacional és un dels grups que creiem que sorprendrà el públic del Clàunia, ja que van tocar amb nosaltres quan vam presentar aquest últim disc, El cor de la terra. Ells són un grup que tenen un format, podem dir acústic, amb sonoritats àrabs, amb folk. Ells canten en anglès, en àrab i també en alemany, venen d'Alemanya, i creiem que és un grup potent d'aquest festival també. El Diluvi, doncs, com cada any seguim apostant també per les propostes emergents. Ells també venen del País Valencià i és un grup que fa coses superboniques, una fusió de música mediterrània, d'arrel valenciana, i ens fa molta il·lusió doncs, que puguin passar aquest any pel Clàunia. Ovidi 4 és una proposta que ens presenten
David Caño, Borja Penalba i David Fernández, que el David ja va estar l'any passat a l'Espai Consciència en xerrades i aquest any el podem tenir amb el seu projecte musical. I venen acompanyats, per això no són Ovidio Cup, sinó que són Ovidio 4, perquè venen acompanyats amb Mireia Vives a la veu i ells presenten una proposta de cançons d'Ovidi. Joan Garriga i el Mariachi Galàctic. Bueno, tots coneixem el Joan Garriga, després de passar per Dosminguet, La Troba Kung Fu, doncs ara porta aquest nou format on repassa doncs les cançons més emblemàtiques de la seva carrera. I l'any passat un dels concerts més especials va ser el diumenge a la tarda, que era mai havíem programat un diumenge a la tarda, no, amb gossos, i aquest any doncs el Joan Garriga serà l'encarregat de tancar el festival d'enguany. Després venen Coers també, que per nosaltres bandes així són les que podem fer que puguin actuar al Clàunia perquè tinguin un públic, perquè comencin a sonar i la gent s'hi enganxi i és una proposta de reggae en català perquè ells venen de Lleida i també en anglès, vull dir, és un projecte que tant el directe com la seva música és molt contundent i creiem que pot agradar molt. Sabor de Gràcia, bueno, Sabor de Gràcia és un grup mític de rumba catalana que conserva la tradició de la rumba des de fa molts i molts anys i ara de fet estan preparant un disc homenatge al Paret i serà l'espectacle que vindran a presentar al Clàunia i serà molt bonic perquè ho farem en un dels matins i serà com un vermut rumbero a la plaça Major doncs, per tota la gent. Acompanyant també a Sabor de Gràcia tenim La Mulata, que és una proposta de música llatina, bàsicament merengue, però cantat en català sense complexes. El Marcel Lázara i la Júlia Rey, doncs és una de les actuacions que ens fa més il·lusió de tot el festival perquè no s'entendria doncs, aquests anys de viatge tant de Charango com del Clàunia sense ell i ara ens ve a presentar doncs, aquesta nova proposta més íntima amb la Júlia i ens fa molt feliços que aquest any hi sigui present. Després tenim un altre grup internacional que és Doctor Cràpula. Ells els vam conèixer a Colòmbia perquè vam compartir aquesta última gira que vam fer a finals de l'any passat. Ells són un grup molt conegut a Llatinoamèrica i de fet també ja veureu que teniu informació aquí dels grups. Ells han estat 5 vegades nominats als Grammys Llatins i bueno, són una gent brutal perquè vam coincidir unes setmanes amb ells a Colòmbia. Ells estan també implicats en la lluita social, sobretot en la part de l'ecologia, i tenen un festival propi allà a Colòmbia i esperem que li agradi al públic d'aquí també. O Sonora Machine, ells venen de Galícia i és una d'aquelles bandes doncs, que ens hem anat coneguent al llarg del camí i fan una fusió doncs, de música tradicional gallega i cúmbia i segur que la gent quedarà sorpresa de la fusió que fan. I un altre grup internacional que hem conegut també, vam coincidir amb ells en un festival a Luxemburg, ens va agradar molt el seu directe, potent. Ells venen d'Holanda, dels Països Baixos, i creiem que també serà una proposta festiva internacional perquè ells canten en la seva llengua i creiem que també serà una festa. Su, que és una de les altres apostes per grups emergents, bueno, és una cantautora de nova generació que ha crescut a través de les xarxes socials i un dels primers concerts que farà doncs, serà en el Clàunia presentant el seu primer disc. Després no podríem faltar un altre cop Orquestra Diversiones perquè ells ja ho van petar a la plaça, ja ho han fet 2 cops de fet i per celebrar aquests 5 anys creiem que la gent necessitava una altra dosis de Diversiones. Los Caligaris és una de les altres apostes de grups internacionals. Ells són d'Argentina i és un grup molt emblemàtic allà i la veritat és que té bastanta relació que passin pel Clàunia, ja que ells tenen molta relació amb el món del circ i han fet espectacles conjunts i l'estètica seva és molt de circ també. Bé, l'any passat vam descobrir bueno, que a primera hora de la tarda del diumenge després de la paella solidària podíem programar una proposta d'autor, com va ser l'any passat Ses Freixes. Aquest any tenim Jogeta i Maria Ribot,
que és una proposta també d'autor amb un toc bastant personal que segurament agradarà bastant i entra molt bé a aquella hora. DJ Ojete, doncs què dir, és el que hi ha sigut cada any, un any més torna a ser el DJ resident del festival i ja forma part de l'essència. I ella està celebrant els 10 anys als escenaris, els 5 anys de la Clàunia, doncs preparar, suposo, una sessió especial d'aniversari per les dues parts. I com no podia faltar aquest any també una proposta musical per als més petits, és Pop Petit. És una proposta que està sonant molt a Catalunya, ells estan tocant molt, emplenen, i els pares i mares segurament ja ho coneixen perquè enganxa bastant. És una proposta que barreja música, teatre i titelles, i esperem que sigui una bona proposta de tarda per als més petits i als pares. Pam i Peu és un dels grans espectacles de circ de la Clàunia d'aquest any. Ja el vam programar l'any passat, però no vam poder fer la seva actuació perquè va ploure i just es va mullar doncs, tot l'escenari, i ens vam quedar com amb les ganes de poder-los veure, i aquest any doncs, els tornem a programar perquè puguin mostrar a tothom el seu espectacle. Bé, l'Ivan Prado, molts ja el coneixereu perquè ha estat liant-la més d'una edició del Clàunia. Ell aquest any no actuarà com a tal, sinó que va fer un taller de clown. L'Ivan Prado per nosaltres és una persona que ens ha mostrat com arribar als països en conflicte. Hem estat amb ell a Palestina, gairebé coincidim quan vam estar als camps de refugiats a Grècia, i amb ell continuem en contacte perquè és una persona que està constantment en gira amb Pallassos en Rebeldia en països en què hi ha conflictes, en què... Ell, en realitat, no té casa. Ell creu que la seva vida està per això, i que el somriure i que fer riure la gent, fer de clown, és una eina bàsica per millorar la societat. Bueno, això per explicar-ho, els tallers aquests que havíem engegat algun any amb el Guillem Albà, obrim unes inscripcions a través d'internet i llavors la gent s'ha d'inscriure perquè les places són limitades. Aquest any ho fa l'Ivan Prado i bueno, és molt recomanable. Sí, sí. Després tenim el cabaret del Clowny amb Guillem Albà i la Marabunta, que és l'altre gran espectacle de circ d'aquest any. És un espectacle únic que es fa pel Clownia, i és un cabaret dirigit per Guillem Albà, música en directe de la Marabunta, on aniran passant diferents números de molts artistes de molta qualitat del país. Després tenim Baltoni, que com molt bé sabeu, doncs, se l'ha condemnat a 3 anys i 6 mesos de presó, però simplement per el que canta. I nosaltres ens hem sumat aquesta proposta de molts festivals de posar-lo en el cartell. A més, ell actuarà al Clàunia, que és el que creiem que és més important, que ell es pugui expressar, no només donar-li visibilitat en un cartell, sinó que ell pugui expressar-se i defensar aquesta llibertat d'expressió que últimament la tenim tan retallada. I per últim, doncs, Charango i Amics, que és un concert que no explicarem com serà, però sí que explicarem que serà únic, dels més especials de la gira, segurament, i que preparem doncs, amb molta estima i molt de carinyo per poder-lo portar a Clàunia. I bueno, això és tot, no? Fins aquí aquest cartell de programació artística. Més endavant, perquè bueno, igual que va néixer el Clàunia un dia i ha agafat entitat pròpia, doncs l'Espai Consciència també ja camina cada cop amb més força, i és la programació que plantejarem d'aquí doncs, a uns mesos, perquè molta gent pugui venir a gaudir de xerrades, de tallers i d'activitats. Tot això és programació oberta. Recordar que el dijous tota la programació és oberta a tothom, que el divendres i el dissabte al matí també, i que el diumenge també, i que tota la de l'Espai Consciència, que són les tardes de divendres i dissabte, també és oberta a tothom. Així que la gent que es quedi sense entrada al festival, que cada any arriba un dia que passa, que sàpiguen que poden venir i que poden venir a gaudir de moltíssimes activitats. I tornar a agrair això, no? A tota la gent de Sant Joan i del Ripollès que ens fa costat, a Èxits, a Vibra, amb la família amb qui fem possible aquesta aventura, i que us esperem a tots al Clàunia aquest any per celebrar el 5è aniversari. I moltes gràcies. I obrim torn de preguntes per si algú ens vol demanar alguna cosa. Hola.
Doncs al final... Gairebé la majoria són grups amb els que hem anat coincidint, doncs, que ens han agradat la proposta que feien, i en aquest cas, en aquest any, hi ha algun que els hem agafat que estaven per aquí de gira, que tenien bones referències, que els havíem vist però que no havíem coincidit alguna vegada i hem decidit portar-los. Però sí, gairebé tots els anys ens hem regit per l'experiència pròpia, que són els amics del camí, i bueno, al final també jo crec que podeu oferir un escenari on una sèrie de grups de fora no tenen la responsabilitat de vendre les entrades, per dir-ho d'alguna manera, i tenen 5.000 persones, que és el públic que hi ha al final al Clownia, disposades a descobrir-los, és una cosa superatractiva i és un espai que tant de bo el trobéssim nosaltres a tots els països on anem, no? No, perquè l'any passat el Clownia nosaltres volem que sigui una cosa que sumi a nivell comarcal, i l'any passat les dates, sempre nosaltres programem el festival l'últim cap de setmana de juny, feia uns quants anys que queia molt d'hora aquest últim cap de setmana, i l'any passat coincidia amb les dates de la Festa Major de Camprodon i vam establir una sinergia per sumar la seva festa i que no, el Clownia no ocupés un espai que trepitgés la Festa Major d'un altre poble. Aquest any no coincideix i ho fem tot en el mateix espai, que ens és molt més senzill a nivell d'infraestructura i de tot. Bon dia, què tal? Soc el Blai Mercè de Catalunya Ràdio. Després de 5 anys noteu que comenceu un nou cicle, una nova etapa del festival, perquè de vegades contem les coses així una mica de 5 en 5. No sé si teniu aquesta sensació vosaltres. Sí, cada any ens replantegem una mica què ha passat, què hem après, com ha d'anar, però sí que és evident que és un aniversari important. Hem anat recollint perquè aquest Clownia 5 anys sigui una mica la millor versió de tots els espais que s'han donat i de tot això, i evidentment un cop s'acabi ens plantejarem quin curs ha de seguir i com continuar amb aquesta història. Però sí, en aquests 5 anys hem anat veient que la gent dona confiança al festival, que ve a veure els grups, que ve perquè el festival sap que no el decepcionarà. I també hem anat veient que hi ha moltes famílies que venen, molta gent en públic familiar, i que això també el festival ho ha de tenir en compte, i any a any hem intentat enfocar-ho com hem anat veient que era millor. Sí, la gent ha anat marcant molt la línia del festival, però sí, evidentment, després de fer aquesta festa de celebració, com cada any ens inventem què passarà i cap on ho portarem. Sí. Però sí d'haver marcat una certa tendència, i que després hi hagin altres grups que també s'apuntin una mica al carro i muntin el seu propi festival per presentar discos o així. Bueno, tant de bo passi, no? Nosaltres hem intentat treballar sempre amb aquesta lògica de que hem d'acompanyar-nos i no de competir-nos, no? I que jo crec que els grups posem escenaris per als altres grups, això és una... Bueno, jo crec que és el millor camí que podem seguir entre tots, i si anem generant espais, i si anem descobrint propostes, i si van creixent grups i tot el panorama emergent, i els que anem creixent anem trobant els nostres espais, vol dir que cada cop hi haurà més escenaris on fer concerts, i segurament també hi haurà més públic per venir-los a gaudir, no? Jo crec que sí que forma part el Clownia d'una realitat d'intentar fer créixer el panorama, i tant de bo nosaltres també som uns privilegiats, perquè sempre ho hem explicat, el fet de créixer en un entorn com el nostre tot és molt més accessible, i hem tingut uns vincles amb l'entorn, i ja sigui per estima, perquè coneixem a tothom i perquè la gent està vivint la història de Charango amb nosaltres i ens està acompanyant amb tot, doncs podem muntar una història així on jo crec que el valor principal és que hi hagi gent, per exemple, de Sant Joan de les Abadeses, que es demani festa a la feina per venir a treballar al Clownia. O sigui, el que hi ha és una comunitat a darrere que s'ho ha cregut i que ho vol fer realitat, no? Nosaltres amb Charango només posem l'excusa. Cada grup té diferents circumstàncies, i segur que engegar alguna cosa així no per tothom té els mateixos actors al voltant que el poden acompanyar, però tant de bo trobem camins. I mira, si al final cada grup té un festival, ja tenim el circuit fet. Ja una cosa més solucionada. He vist en Sergi somriure molt parlant del Museu de Xeracle.
Bueno, volíem fer un concert per celebrar els 5 anys, que al final el Clownia ja és un xarangomba mix, per dir-ho d'alguna manera, però volíem fer una cosa diferent, que ho visqui la gent que ens acompanya en el festival, que pensem que és la gent que ens acompanya amb més força sempre, i volíem fer, no desvetllarem els amics perquè ens agradaria que fos la sorpresa que a la mida que la gent vagi apareguent a l'escenari, això sigui un valor afegit i també doncs, un any, per exemple, me'n recordo que ningú sabia que venien la gent d'Elèctrica d'Arma, van sortir a l'escenari amb nosaltres i de cop no, va ser un plus per tota la gent que estava vivint allò. Llavors el que hem decidit és que no parlarem de qui ve a col·laborar, volem que la gent ho visqui allà i sí que volem que escapi una mica només de la senzilla col·laboració de que els grups venen i canten un tros d'una cançó nostra, volem que passi algú més. Però bueno, una de les gràcies que volíem era dir que això sigui algo que generi moviment en el mateix Clownia i que sigui una sorpresa i un premi també pel públic que ens ha acompanyat. No t'hem respost gaire, Ernest, però... Us ha sortit, no sé si volgudament o no, una de les edicions més internacionals del Clownia i a més amb molta varietat, també és una línia que voleu potenciar una mica, segurament de més risc perquè són grups que potser són menys coneguts, però és una cosa que voleu fer-ho, això? Sí, és una cosa que hem explicat cada any des del principi i si ens hem de creure la nostra pròpia voluntat i el nostre desig és el camí que hem de triar i si aquest festival celebra 5 anys volíem que s'expliqués amb la seva essència i hi ha un cartell internacional molt potent i bueno, fem confiança que la gent ja sap quin ambient hi ha al Clown, ja sap què s'hi trobarà i vinguin predisposats a gaudir i a descobrir i a ballar. Al final també les propostes internacionals són propostes que nosaltres pensem que en un públic com el del Clownia que ja el coneixem poden encaixar, o sigui que tant de bo la gent respongui i vagin sumant-se aquests noms com ja ha passat algunes altres edicions en el Clownia. L'any passat el Clownia va acabar sent un cartell que representava molt algun dels noms importants d'aquí del país perquè vam tenir la sort de que diferents grups que mouen molta gent aquí a casa doncs volen passar pel Clownia i això també ens fa feliços i ho volem respondre i aquest any volíem d'alguna manera potser compensar-ho més i que el cartell internacional prengui pes perquè el desig més bèstia que tindríem nosaltres ja no amb el Clownia és que d'aquí 10-15 anys, o els que sigui, o abans, no? A Catalunya un dia nosaltres veiem que molts dels festivals que hi ha al nostre país programen coses ben bé només amb la direcció artística que volen i que no han de viure de la cobertura que donen els noms, no? que encara bueno, el públic aquí seguim molt aquells grups que ens agraden, a nosaltres ens fa molt feliços que això passi, però tant de bo cada cop siguem més oberts, no? Quan anem pel món nosaltres toquem a festivals on, per exemple, jo què sé, a Alemanya som un grup africà, nosaltres i un grup de vés a saber quina altra part del món i jo penso, és que no ens coneixen i allò està ple, no? I això passa a molts llocs del món, ara venim de la Índia i tant de bo d'aquí uns anys pues, estiguem aquí rebent grups indis com ens han rebut a nosaltres allà, no sé, entre tots hem d'anar treballant perquè estiguem cada cop més predisposats a viure coses noves i sense deixar de seguir les que seguim, però més oberts. No sé. Sí, respecte a la incorporació del Toni, que serà el mateix paper que la resta de músics. O sigui, tindrà el mateix paper que la resta de músics en quant a condicions i formats? En quant a condicions per actuar? Sí. Sí, ell ens ha proposat quin és el seu espectacle, quin és el concert que vol oferir i nosaltres hem buscat un espai dintre la programació del Clownia perquè hi hagi el seu concert i amb el desig total de que el juny ell el pugui estar fent. I bueno, evidentment forma part de fer palès i de generar més notícies al voltant de que el que estem vivint va en contra de tots i que o ens mullem tots o anem fent passos enrere i no volem que ens guanyin, per dir-ho d'alguna manera, no? I ens fa feliços que ell hi sigui, malgrat la situació injusta que està vivint i l'estem recolzant amb això i segurament
a l'espai consciència que estem treballant per plantejar doncs, tots els tallers, les activitats i tot i que programarem més endavant, també volem que hi hagi espai per que tingui a veure amb la llibertat d'expressió i xerrades i tallers entorn a això perquè bueno, hem d'empoderar-nos entre tots i en comptes d'anar enrere, anar endavant. Superbé. Pues, bueno, moltes gràcies a tothom. Ens veiem a finals de juny. Us esperem a tots i res, compartir l'alegria amb tota la gent que ha vingut els altres anys al Clownia, agrair a tots els grups que hi han passat sempre i dir-li a la gent que ens pugui estar escoltant que no queden tantes entrades i que ja ho sabem que després al final tothom es queda fora i sap greu, o sigui que qui vulgui venir i ho tingui clar, que no s'adormi perquè bueno, no sabem quan s'acabaran. Moltes gràcies. Molt bé.